l'academicisme a Europa, de fet, és una cosa del segle XVII, XVIII i continua el XIX. Entre nosaltres també triga més a arribar, o sigui, entre nosaltres arriba al segle XVIII, a Barcelona arriba més tard que a València, per exemple, o sigui, l'acadèmia d'aquí de Barcelona, quan es funda amb professors valencians, perquè l'acadèmia de Sant Carles de València ja feia temps que funcionava, i doncs és un estil que aquesta acadèmia d'aquí es funda en 1775, doncs la influència d'això és tot l'últim XVIII, bona part del XIX, i continua existint, però cada vegada amb menys força. O sigui que a finals del XIX l'acadèmia continua funcionant, però ja hi ha moltes acadèmies particulars que creen uns altres estils que entren en col·lisió amb l'acadèmia oficial. Per exemple, els grans noms de la pintura modernista, Santiago Rossinyol i Ramon Casas, ja no estudien aquí, perquè consideren que això ja és molt antiquat. I llavors ja estudien amb professors privats i de seguida se'n van a ampliar estudis a París, i és a París on es faran grans, diguem. O sigui que l'academicisme entre nosaltres serà una cosa del XVIII tardà i de gran part del XIX, però que es anirà difuminant a mesura que el XIX arriba cap al final.